Comencem un dels dos programes especials dedicats a una finca de Gandia que conté una torre especial. Sabríem dir de qui és? La Torre dels Pares. La Torre de les Pares. Després de consolidar i assegurar la seva estructura, l'alqueria de la Torre dels Pares obri les seues portes a les visites guiades. No ens hem volgut perdre l'oportunitat de conèixer esta finca, però abans d'entrar a l'edifici i pujar a la torre farem una aturada al seu exterior per conèixer el seu passat agrícola. Des d'aquest entorn es traslladarem cap al centre de Gandia per parlar d'arbres i vegetació. Sabien que més de 500 espècies es distribueixen pels espais verds de la ciutat? M'acompanyen a descobrir tots els colors de l'alqueria de la Torre dels Pares i l'arbrat urbà? Sota la mirada del sistema muntanyenc de la Safor il·limitat per mar mediterrani existeix una planura on fa molts segles va començar la història de l'alqueria de la Torre dels Pares. Vora el segle XVI, Francesc de Borja va donar els camps que envolten aquest edifici patrimonial als jesuïtes. I des del segle XVI, aquests camps han vist créixer diferents varietats de producció agrícola. Cristóbal, vostè coneix molt bé aquesta producció agrícola que s'ha realitzat a la finca de la Torre dels Pares al llarg dels anys. Sí, sí. Jo tinc ací molts anys de la meva vida. Quan jo era molt menut, tenia passat ací molt gran part de la meva infància. Sí, la finca tenia 1.000 fanecades abans. 1.000 fanecades. 1.000 fanecades. Sí, ací estava... els primers encarregats que van haver ací era Batiste i Juan García de Dantal. Van ser els encarregats primers que va tindre la finca aquesta. I a partir d'ahir ha sigut un continu de gent de passar, gent de venir a venir a treballar ací, gent d'Aimús, gent de Miramar, gent de Piles... Ha sigut tota la vida, perquè ací era molt grandíssima, 1.000 fanecades, i abans es treballava a mà, que no tenien tractors ja, els enaques, es feia el treball manual ací, entonces. Que això abarcava molt. Tia, abans d'això teníem un motor nostre, que regàvem per el matí la part de dalt. O sigui, i tota la nit estava tirant-se a la bassa d'Ivanco l'àvia i s'acumulava tota l'àvia allà, però que van regar la part de dalt en el motor i la bassa es regava en la part de baix. I aquesta aigua facilitava aquesta producció agrícola que, com bé ha dit, han passat moltes persones per aquesta finca, però també moltes tipus de varietats, molts tipus de plantacions, no? Sí, ací al principi era la banderina, la banderina comuna, que era la que més, quan l'obries feien amb la pudor, es delata per l'olor. En què vam començar a fer solustianes, navelines, han anat canviant, conforme ha passat la vida, han anat canviant les varietats que anaven per al mercat, però aleshores, per les últimes voltes que vam collir ací, quan era propietat privada, el 90% era navelina. Jo he arribat a pesar ací 35.000 arroves de navelina. Aquesta finca que facilitarà aquesta gran producció de varietats de cítrics. Aquesta finca té un clima molt especial. Jo he parlat amb molts corredors perquè al llarg de la vida els corredors han vingut a comprar-te la taronja i sempre el donaven 3 o 4 o 5 milions de vegades per davant, però sense firmar res, te ho donaven perquè tu li guardaves la taronja. Perquè aquestes taronges, quan les posaven a la càmera, estaven verdes perquè les collien a principi d'octubre, entre l'1 i el 12 d'octubre. Les collien i estaven verdes. Jo li dic, com pot ser que s'ho puguin emportar? I entre van venien, la xicona que estava en qualitat i el xic que estava en les càmeres i tal, i em diuen, mira, Cristóbal, mira quines taronges. I pareixien
taronges de dibuix, és a dir, com si fora, les haveren dibuixat a vostres en porcelana, la perfecció, sí, un color especial. Per això venien així, a per elles. Pel clima, no? Per el clima, el clima ha sigut, el clima així, pràcticament mai ha gelat, mai. O sigui, en la part de nord, un any va fer molt de fred, i l'aire del nord va cremar tota la banda aquesta d'ací, la va cremar. Però gelar, així no gelat mai. Això és una finca, com podeu comprovar, es meneja l'aire tot el dia, tot el dia. Entonces no deixa que el fred orgo, entens? La Rosana, així Rosaes, el puc dir-te que si no fa boira, estan comptades en els dies, en tot l'any que faig 5 o 6 dies de rosar, és molt difícil. Si la fa és perquè fa boira, si no, no ho faria. Podem dir que estem en un entorn natural privilegiat, no? Proper de la mar, també tenim les muntanyes en esta planura, no? Sí, això per a mi, jo crec que n'hi ha molta gent en Gandia que ho desconeix. Al llarg de que l'Ajuntament, en les seues fetes de publicitat, les xarxes socials i tal, ha començat a la gent que sapiera això, però això n'hi ha moltíssima gent que no sap l'encant que té això. És en 2010, quan passa la Torre dels Pares a mans de l'Ajuntament, i comença tota aquesta història des de fa uns pocs menys anys de rehabilitació, de tornar a recuperar aquest edifici, no? Sí. Al principi es van fer una intervenció per a consolidar la torre, perquè estava molt mal. Els tècnics municipals van decidir que la torre s'havia de fer. En que van, clar, va entrar Alicia Izquierdo, que és la meva regidora, i van començar a fer la recuperació. Sí, van fer la recuperació, però te vaig dir una cosa, ella te pot ensenyar més que jo aquestes coses. Aleshores vas cap allà a conèixer l'edifici. Anem allà i ella m'ho ensenya. Alicia, Maria Cristóbal, que ens pot explicar aquest edifici, la història? Així estava esperant-vos. Gandia és una ciutat mitjana, en uns 80.000 habitants, i té una superfície de zones verdes, com a parc públic, zona verda, jardins, de 1.900.000 metres quadrats. Si tenim en compte que una habitació normal d'un ciutadà normal són de 10 a 12 metres quadrats, tindria dues habitacions de metres quadrats de zona verda. En les zones verdes de l'Ajuntament tenim al voltant d'unes 500 i escaig espècies distintes, de les quals unes 170 són espècies diferents d'arbre, 23 espècies distintes de palmeres, i la resta ja són arbustos, trepaores, bulboses, tuberoses, etc. Tots els anys, els metres quadrats de zona verda i arbres plantats en vial continuen creixent. En els últims 5 anys hem crescut al voltant de 180.000 metres quadrats. És a dir, des de 2019 fins a 2024 hem passat de 1.720.000 metres a 1.900.000 metres quadrats. Una evolució fantàstica, molt bé. Està adjudicat una empresa de manteniment que és la responsable del manteniment en la ciutat. Aquesta empresa treballa al voltant de 50 i escaig persones tots els dies de l'any. És molt important que cuide i que mos ajude a no embrutar, a no trencar, a respectar les plantes, a no xafar-les, a quan tixen en els gossets a replegar la caca. Sí, és molt important sempre que el ciutadà ens ajude, sempre. Els elements vegetals són ser vius també i, per tant, requereixen de la nostra cura i protecció.